Primera, que són, tenim que estar tots els anys, jo crec que se sente bé, està bé. Ens queda una eliminatòria després del 3-0, jo crec que tenim, anem a passar, no?, l'eliminatòria, i que anem a jugar en primera divisió i anem a jugar l'Europa League. L'any que ve el primer objectiu és tornar a pensar en que estar un any més en primera divisió, aconseguir els 43-45 punts que te dona aquesta classificació i després no renunciar absolutament res, però n'hi ha que estar en els peus en terra i el que hem dit sempre, a través de l'equilibri econòmic, que ja tenim un equilibri econòmic i una estabilitat, pues estar cada any estar en primera divisió. Que som un equip molt competitiu i això és el que tenim que seguir fent, no? Intentar cada partit donar el 100% i com dic això, no? Ser competitius fins al final, que els equips veiem que ens estan respectant, que això és molt bo pel Villarreal. Mantenir la categoria seria molt important i tots sabem que tenim un bon equip per fer-lo, però que s'ha de demostrar dia a dia i partit a partit, no? Entonces, pues bueno, ara tenim ja 3 punts al nostre favor, ara tenim un altre partit també en casa molt important contra el Barça que intentarem també superar-los i bueno, pues poquet a poquet anirem fent, no? Després també tenim una altra competició molt atractiva, que és l'Europa League, que també volem fer coses importants.